Soc Montserrat Morillas i vaig a llegir el Salm 47. Per al director, Salm, per als fills de Coré. Piqueu de mans tots els pobles, aclameu Déu amb veu joiosa, perquè Javé, l'Altíssim, és terrible. És el gran rei sobre tota la terra. Ell sotmet els pobles sota nosaltres i les nacions sota els nostres peus. Ell ens tria la nostra heretat, la glòria de Jacob, que ell estima. Déu puja enmig d'una aclamació, Javé, al so del corn. Canteu lloances a Déu, canteu, canteu lloances al nostre rei, canteu lloances. Perquè Déu és el rei de tota la terra, canteu lloances amb discerniment. Déu regna sobre les nacions, Déu està assegut sobre el tron de la seva santedat. Els prínceps dels pobles s'han congregat, el poble del Déu d'Abraham, perquè són de Déu els escuts de la terra. Ell és molt exaltat.